Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Aquest final de temporada està donant grans alegries. Aquest cap de setmana hem vist com els capgrossos de Mataró recuperaven el seu estatus de colla de gamma extra amb el 2 de 9 que descarregaven de manera magistral a Girona. Dos pisos més avall, els castellers d'Altafulla descarregaven a Reus el 2 de 7, un castell que portaven buscant des de feia anys. I en la temporada del seu 40è aniversari, molt bona pels altafullencs, aconseguien aquest castell tan desitjat. Dos pisos de diferència, dues celebracions, diríem que igual d'intenses. És la teoria de la relativitat aplicada als castells i aquí potser hi trobem un dels elements que fan grans els castells. El que dona més satisfacció és superar-se en la lluita que fa un contra si mateix, la que permet superar els propis límits. A Calixart, a Altafulla, poden estar més que contents, i a Mataró, i a Terrassa, que els Minyons carregaven el 5 de 9 que feia 6 anys que no feien, i a Girona, que els Marrecs recuperaven el 5 de 8. Cadascú a la seva manera, tothom tenia motius de celebració. S'acaba la temporada, queda demà Tots Sants a Vilafranca, important, i més endavant la Diada dels Minyons a Terrassa, també important. I de tot plegat en volem parlar avui, que aquest programa acaba la seva primera temporada a Radio Ciutat de Tarragona. Nosaltres ja som a plaça. Comencem. Radio Ciutat de Castells. Aquest programa compta amb el suport del projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, projecte que relaciona la ciència amb els castells, les diferents branques de la ciència relacionades amb aquest art de pujar els uns damunt dels altres. La química, que ha permès disposar del cas de la canalla, les matemàtiques, que permeten calcular la dificultat dels castells, la psicologia, que porta eines per la gestió, per exemple, de la canalla, del pom de dalt, la filologia, que es fixa en les particularitats de l'èxit casteller en funció de quina plaça ens trobem. Són només alguns exemples i n'hi ha més que podeu descobrir a la pàgina web castellsdeciència.urb.cat, un aparador de l'estudi dels castells amb la Universitat Rovira i Virgili, i afegim encara un dels projectes més interessants sorgits del món casteller al marge de l'activitat pròpia de les colles aquests últims anys. David Prats, bona tarda, benvingut. Bona tarda, Quico. Cap de setmana intens, eh? Sí, sobretot amb Girona, no? Els Minyons de Terrassa carregaven el 5 de 9, 6 anys després de l'1. Últim. També tenim el 2 de 9 descarregat pels capgrossos de Mataró, tornen a ser colla de gamma extra, 5 de 8 dels Marrecs de Sal, el 2 de 7 tan anhelat dels castellers d'Altafulla, que finalment ha arribat en la temporada dels 50 anys. També destaquem, per exemple, no, els dos castells de nou bàsics dels castellers de Vilafranca, pocs dies hi ha, de fet demà, de la Gran Diada de Tots Sants. Atenció als assajos, atenció al programa dels Verds, perquè fa por. Carles Cortés, benvingut de nou, gràcies. Moltes gràcies. Que content estic de tornar una altra vegada. Escolta, i amb què et quedes, va, d'aquest cap de setmana, d'aquests últims dies? Per proximitat geogràfica, el 2 de 7 de Castellers d'Altafulla és inevitable. Tenim molta gent amiga, amb qui ens enviem missatges, amb qui parlem durant la temporada, amb qui reflexionem sobre com estan i com van. Poble molt petitet, colla amb molta història. Crec que hi ha molts components que fan que el 2 de 7 de Castellers d'Altafulla, per mi, aquesta temporada sigui una de les grans notícies de l'any. Allò que deies tu en començar, són molt importants els castells de gamma extra, però que una colla d'Altafulla del 73, 1973, faci el primer 2 de 7 de la seva història, per mi és molt important. I d'altra banda, perquè com dels Minyons encara els veurem el dia 19, em quedo amb aquest 2 de 9 en folre i manilles dels capgrossos de Mataró, pel fet de fer-lo, però pel component sentimental que hi havia en aquell castell. Capgrossos de Mataró, que realment la importància d'aquest castell, déu-n'hi-do, la història ajudarà a valorar-lo en la seva justa mesura. I saludem el nostre tercer convidat. Diria que una de les persones que més saben de castells en aquest país va ser un dels fundadors dels Minyons de Terrassa, per tant va participar en aquella revolució que va suposar el naixement dels Minyons. Josep Anton Falcato, benvingut. Hola. El mateix, va, en què et quedes el cap de setmana? El mateix, perdó? En què et quedes el cap de setmana? Quedo? Mira, jo, encara que no tingui proximitat, també felicitaria tal com vaig fer amb els, a la ràdio allí al Tres Rondes.
diumenge. També vull felicitar els castellers d'Altafulla perquè per una colla d'una població petita té molt de mèrit. Un 2-7, jo moltes vegades que s'oblida que un 2-7 és un castell de dificultat de 8 i s'oblida massa sovint per mi. Llavors, a banda d'això, clar, deixeu-me que posi en valor a part del 2-9 dels Caprosses de Mataró, que un castell descarregat i per tot el que comporta. Jo ja vaig dir que seria, després de fer-ho a les joves xiques de Tarragona, vaig dir que la pròxima els veia molt enxufats, molt endullats. Vaig dir que la propera colla en portar la gama extra serien els Caprosses de Mataró. I deixeu-me posar en valor finalment el 5-9 dels Minyons. Més que res perquè no es va carregar d'una manera agònica, es va carregar molta solvència i suficiència i jo crec que es va perdre una mica per un accident. Va ser una llàstima, però en castells, quan més difícil un castell, ja sabem que més fàcil és, tot i que el tinguis bé, caure. Falcato, jo no he posat el 5-9 de Minyons perquè com els veurem el 19 i crec que milloraran molt el que van fer a Sant Narcís, per això he dit... Esperem. Em guardo pel 19, em guardo pel 19. Esperem el 3-10. Home, que té molt bona pinta, no? La diada de Minyons té una pinta boníssima. Bé, mira, el que han tingut els Minyons, sobretot, no? Sempre hi ha problemes, no? Sortint d'una pandèmia, tot això que ja sona a la rèmora de sempre, no? Però el que és veritat que han tingut molts problemes és amb la canalla aquest any. Manca de canalla, canalla gran, canalla amb problemes d'inseguretat. I llavors això... i en aquest moment ja es comencen a veure brots verds, de cara a l'any que ve estarà més ben encarat i llavors doncs, jo crec que clar, el que ha passat a la canalla una mica per renovar-la és que no és que sigui canalla de primer any, és que ha estat canalla de primers mesos. Clar. És que la canalla no és allò que no va d'aquest any, no és allò que hagi passat per castells de 7 i de 8, és que de vegades ha anat del Pilar de 4 al 3-9. I llavors, clar... això s'ha d'anar també una mica amb preus de plom, però jo voldria felicitar també, és difícil també, ja ho sabeu, dintre les calles castelleres, i estimosament és difícil donar felicitacions. Molt difícil, en realitat. I jo voldria, sobretot els que van al davant, i jo voldria felicitar l'equip de Canalla i els Minyons de Terrassa. Penso que moltes vegades ha estat una final, ha estat una ruleta russa la temporada de Canalla per ells, i que se n'han anat insortint. Les coses perfectes no es fan mai, la perfecció no existeix i a més dona fàstic. Quico, i deixa'm dir que els Marracs de Sal van fer el 5-8 i també els volem felicitar, perquè estem parlant de Capgrossos, de Minyons, i algú dirà que els de Sal van fer el 5-8 i també crec que va ser un castell, a més, com el van executar també, perquè pensàvem que patiria molt més i no va patir. En canvi, el 2-8 no se'n van ensortir. No. El 2-8 l'havien carregat un, però d'una manera apretada, i suposo que això dona inseguretat a la canalla, i el segon intent, el folre, ja anava pitjor que el primer fins i tot, però el 5-8 deia factura. Algun detallet a corregir, però no va perdre en cap moment les mides. Escolta'm, Falcato, que tu no t'hem escoltat en tota la temporada en aquest programa, amb d'altres sí. Escolta, t'esperaves una temporada amb els registres que hem estat veient fins ara i a falta encara del que podem veure demà a Vilafranca o el dia 19 a Terrassa? No, ni la temporada passada me l'esperava d'uns registres tan alts, ni aquesta. Però sí que vull dir que això s'ha centrat més aviat, o sigui, aquest recuperar el nivell tan alt o gairebé el nivell que tenien tan alt s'ha centrat en les dues colles vallenques, les joves més aviat aquesta temporada, i amb els castellers de Vilafranca. La resta, bueno, hi ha els moixicanguers d'Igualada, que han fet una sessió, que ha estat colla revelació. Veurem si arriben o ja ho han deixat estar aquesta temporada, ha revalidat el títol de colla de nou, però vaja, se centra la resta, és una evolució més normal després de l'aturada que hi ha hagut. Si situes les dues colles de Valls una mica... Sí, són com una illa dintre de les 80 i pico colles de... Sí. I en aquest moment jo no tinc cap dubte de que estan dos o tres graons per damunt de totes les altres colles. Caram! I això per què? Per què creus que ha passat això? No sé, pregunta'ls. Quin és el secret de l'èxit? Carles, estaries d'acord amb això? Sí, estic d'acord. I jo crec que podria ser, i ara et contradic una mica amb el que has dit al principi, per aquest esperit competitiu que tenen entre elles. Tinc la sensació que tenen un esperit competitiu que no perdran mai. Crec que és l'essència de la rivalitat vallenca. I el que vam viure per Santa Úrsula, jo no ho havia viscut mai. Vosaltres teniu molta més trajectòria castellera que servidor. No fa tants anys que segurament
recentment vaig a la plaça del Blat a veure diades de Santa Úrsula, i amb tots els respectes per la diada del 2019, que va representar aquest salt novament amb el 3 de 9 sense folre, per mi el tema meva que va haver-hi a Santa Úrsula 2023 jo no l'havia vist mai. Ho feia molts anys, em deien del 92, aquell any que es van fer dues tripletes màgiques, un començava en Castell de Nou, l'altre responia, l'altre feia Castell de Nou, l'altre responia, l'altre feia 5 de 8, l'altre responia. Però aquest duel, essència pura de castellers de Xiquets de Valls, jo no el recordava en aquest nivell de teva meva en quatre rondes, amb quatre castells de gamma extra cada colla. Això és el que jo crec que ha fet aquesta rivalitat, aquesta, és el que ha fet el que diu el Falcato, crec jo. Ja, és possible que hi entri, i que ja sabem que la rivalitat de les colles de Valls és única i especial. A mi m'agradaria tenir-la a Terrassa, clar, i anava a dir que l'altra colla... Però heu de subvencionar els castellers de Sabadell. No, o els castellers de Terrassa, que facin millors castells. Van fer el 4 de 8, per cert. Sí, és veritat. L'altre dia van fer el 4 de 8, el primer 4 de 8 postpandèmia. Però deixeu-me dir una cosa. O sigui, els duels funcionen quan els castells es tenen. El primer que ha de tenir una colla castellera és ambició. Jo no entenc els castells sense ambició. Si no tens ambició, jugar a parxís amb el teu fill, i et farà molta gràcia deixar-lo guanyar. M'entens? Però castells primer... Però hi ha, treball. Al món casteller hi ha partides de parxís, eh? Segurament... Hi ha partides de parxís al món casteller. No, però deixes guanyar, que jo sàpiga, eh? No, deixar-te guanyar, no. Ningú, si pot sortir d'una plaça la millor actuació, no dius, va, pobret, deixa el que faci millor actuació que nosaltres, no? Vull dir que però totes, eh? Això totes, que dius tot, sí. Això totes. Però, i per què no ho diuen públicament algunes? Com que no ho diuen públicament? Hi ha gent que no va a ser millor que l'altra colla a plaça. Aviam, dues coses. Tu has sentit alguna colla que digui que no vol sortir? Sí, pot. Inventos con gaseosa. A millor actuació de plaça, has sentit alguna? Sí. No. Sí. Et diran que van a fer els seus objectius, clar, perquè saben que no poden en aquell moment. Però quan en una colla la conviden com a cap de cartell, l'important no és guanyar, l'important no és no perdre, o sigui, l'important és no fallar en aquell moment. Una altra cosa és el nivell de satisfacció, evidentment. Sí, són coses diferents, si correcte. Si un fas el cinquè 3 de 9 de la temporada i una altra colla fa el primer 3 de 8 de la temporada, m'entens? O el primer de la seva història, i el nivell de satisfacció serà molt més gran, no? Però totes les coses, i deixa'm dir-te una cosa, quina colla diu ara, o quin cap de colla diu ara que per guanyar farà alguna cosa, intentarà alguna cosa que sap que no pot descarregar. Ningú. Qui ho dirà per mitjans de comunicació? Però no ho diu, això. Qui s'atrevirà a dir-ho? Ningú. Som al cap del carrer. Ningú diu ara. Jo crec que és una bona notícia, això. Molt bona notícia. I aquesta centralitat, em sembla que els minyons de Terrassa hi han contribuït força. Sí, estic d'acord, també. Escolta'm, Falcato, deies de les colles de Valls i de Vilafranca. Som a Tarragona, som a Ràdio Ciutat de Tarragona. Què t'ha semblat, per exemple, a la Jove de Tarragona, la temporada de la Jove de Tarragona? M'ha semblat excel·lent. O sigui, amb una trajectòria ascendent sempre. Per exemple, els minyons de Terrassa, ara en tiro pedres, van fer el 2 de 9 a la Festa Major, el 3 de 9 per Sant Jordi, el 2 de 9 per Sant Pere, però després, pels problemes de canalla, entre altres coses, fins ara no han donat un passet més i no el que voldrien, que hagués estat descarregat. En canvi, la Jove de Tarragona ha anat increixent sempre i ha acabat, a més, de que amb dos castells de gamma extra, descarregats, 2 de 9, 5 de 9, amb gamma, perquè ha fet el 4 amb el Pilar, ha fet el Pilar de 7, m'entens? És que llavors està molt ben encarada de cara a l'any que ve, també. De vegades les coses, ja sabem que d'una temporada a una altra canvien, però a priori... I les proves que han fet, per exemple, de 3 de 10, eh? Exacte, i han fet proves de 3 de 10. Està ben sembrat, això, de cara a l'any que ve. Sí, l'any que ve el concurs, 3 de 10 la Jove Tarragona, si res es torça. Amb capacitat d'anar pels primers llocs, per exemple, la Jove Tarragona l'any que ve? Jo ja ho veig més difícil. Sí, clar, és que clar, el nivell ara... I el 9 de 9 se'l podríem plantejar, també? Pel fet que són molta massa social. Vam fer alguna prova. I ser molts sejant donar una mica més... segur, més possibilitats d'afrontar aquest tipus de castells. La Jove és aquest dièsel, aquest motor dièsel que va fent, el que deia ell. Va fent, i ha acabat la temporada que li han faltat un parell de setmanes per provar alguna coseta més, també. Però vaja, han sabut gestionar molt bé i planificar molt bé la temporada, tot i el que al principi, juny, juliol, recordeu que per Sant Joan van fer un intent desmuntat de 4 de 9 en folre.
va haver-hi una mica de run-run. Perquè... I els xiquets es van avançant al Castell de Nou, al Tafulla, i l'endemà van d'alguna manera replicar amb el 3 de Nou Torredembarra. Per això dic que van saber aportar una dosi, sobretot la gent que està al capdavant de la colla, de tranquil·litat, de paciència. Recordo el famós clic. Parlaven d'ells del clic, ha d'arribar el clic, quan arribi el clic, i quan va arribar el clic, és el que deia el Falcato, han estat increixendo, han anat a poc a poc pujant, fins que han arribat a fer el que han fet. No, però pensem que, que cada colla té el seu calendari, sí, els seus moments claus, no? I això està imbrincat al calendari festiu de la ciutat on estan, i també té a veure la realitat socioeconòmica de la ciutat on estan. Per tant, la Jove Tarragona i cada colla singular, i tindríem un calendari especial en funció d'això, comença a apretar molt fora a mitjans de juliol i acaba doncs a la Diada de Santa Teresa, bàsicament. Sí, sí, sí. Que això és un tema molt interessant, això que estàs traient ara, perquè ja parlo segurament dels mitjans de comunicació, igual que tu deies abans, ara en tiraré pedres a la meva taulada, jo també ho faig ara. Els mitjans de comunicació tendim molt a comparar les temporades, i tu deies, és molt difícil comparar les temporades de la colla, perquè mira, és que aquests ja han fet això, és que els altres ja han fet això, i vas al cap de colla de torn per allò, buscar un puntet de, a veure si diu alguna cosa, i acabes comparant temporades de colles que no són comparables. La temporada dels Minyons de Terrassa no és comparable a la Colla Vella o als Castellers de Vilafranca, perquè són tempos i ritmes molt diferents. I de vegades tendim això a buscar, és que aquests ja han fet no sé què, i pues, a preguntar a l'altre. I això és un problema que tenim. Tinc aquesta sensació de que busquem sempre aquesta comparativa i s'ha de saber amb quines colles busquem aquest tipus de comparatives. Clar, hi ha l'exemple, clar, per exemple, aquí al Camp de Tarragona, les colles de Valls, hi ha un compromís molt fort per Sant Joan, que les colles de Tarragona no tenen. No tenen, correcte. Sí, sí, sí. I les colles de Tarragona, el compromís fort és el 19 d'agost, que... Correcte. És a dir, però cadascú té el seu calendari. Sant Fèlix és un exemple molt clar. El compromís que poden arribar a tenir els Minyons, i no dic que no el tinguin, parlo del nivell que... És que venen de vacances, és que venen d'estar 4 setmanes aturats al 100%. Venint de vacances s'ha de donar-ho tot. Ho dic això sí, perquè amb aquest mateix programa el Vigorra va fer un estirabot dient que ens era igual. Que ens era igual, Naro, i que... No, jo... si no pot... Mira, si amb una... Si tu assages... Si amb una plaça... a pilota passada, ho dic jo, no? Si amb una plaça hem estirat més el braç que la màniga ha estat a Sant Fèlix, clar, de Vilafranca. Evidentment. I fixa't una cosa, enguany, i a cada cop hi ha més colles que fan una petita aturada a l'estiu, per exemple, la Colla Vella va estar 15 dies, i després va anar a... no recordo... A la Bisbal? A la Bisbal? No, a la Bisbal, abans, que li va caure un 3 de 9 carregat. Va carregar un 3 de 9 i va caure. I l'Urbano, en declaracions, va dir, no pensava que ens afectés tant no assajar durant dues setmanes. És veritat. Doncs això fa que poseu en valor una mica que amb dos assajos bons, després d'una aturada d'un mes, no, justament... hagin fet els castells. Clar, justament, per això dic que no el podem... mèrit està, amb, després clar, de fer vacances, plantar-se a Sant Fèlix, com ha passat algun any, i obrir, per exemple, de 3 amb de 3 de 10. Ja que toquem el tema Sant Fèlix, l'any que ve ha de ser el mateix cartell que el 2023. Ja obrim això? Aquest meló ja l'hem d'obrir, ja? O hi hauria una altra colla que també podria disputar alguna plaça? Escolta, primer, a Sant Fèlix no hi ha un criteri clar. No hi és. Bona el criteri és el que volen els administradors. Si el criteri fos les quatre colles que hagin fet millors castells la temporada anterior, però no hi ha un criteri clar. Entens? Llavors, això dependrà dels administradors, de les negociacions que tinguin amb les colles i del que ells creguin, cadascú a casa seva convida a qui vol. No? Doncs ja està. Doncs deixem-ho així, la temporada tampoc no s'ha acabat. Ja en parlarem. No, és clar. Jo crec que és un puntet aviat per obrir el meló. Un puntet, potser. Vull dir, no hem plantat encara les llavors dels melons. Ràdio Ciutat de Castells, avui amb David Prats, Carles Cortès i Josep Anton Falcato. Tornem ara mateix. Els castells ens agraden i ens emocionen, però saps quanta energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciència.urb.cat. Mm.
Ràdio Ciutat de Castells, segona part del programa. Ens volem centrar en les coses que han de passar. Demà és Tots Sants, això vol dir actuació a Vilafranca del Penedès, a la plaça de Vila, en Capgrossos de Mataró, que diumenge descarregaven el 2 de 9, Castellers de Sants, Xiquets de Tarragona i Castellers de Vilafranca. David, ahir vas anar a l'assaig als Castellers de Vilafranca. T'atreviries a dir amb quina terna de castells es presentaran els Verds a la plaça de Vila? Sembla clar que la sortida serà 3 a 10. Hi van col·locar setens. A partir d'aquí, si el descarreguen, pot passar de tot. Des del 4 de 10 hi van col·locar quarts, no van acabar de sortir del tot satisfets, però vaja, l'han treballat des de fa setmanes, hi ha opcions. Tenen també el 4 de 9 sense folre, que divendres passat van descarregar sencer a la xarxa, o tenen també aquesta aparició del 9 de 9, no? Aquest inèdit castell que volen fer amb una enxaneta i que en l'assaig d'ahir el van fer fins a 6 anys, també van descarregar el 9 de 7 net. Caldrà veure si aquest castell és possible. També Pilar de 8 al final. I a més en l'arenga el 6 Covenet va dir que disposen també per poder tirar el 5 de 9, el 2 de 9. És a dir, que tenen un ampli ventall de castells. Per game, en principi, els Castellers de Vilafranca són els que han portat millor la temporada, Falcato. Sí, sí, ho han comptat abans d'entrar al programa i tenen més gama que la vella, que és la que seguiria al darrere. I suposo que van a la idea d'ampliar aquesta distància, aquesta diferència. Una pregunta, David, el 4 de 10 fins a quarts van posar laterals? No, en sense laterals. Sí, correcte. Bé. Tothom parla de la importància d'aquest tipus de prova. No, jo, és tan important. Jo parlo de la importància de fer-lo fins a 600, clar, disposes de la gent que disposes a l'assaig, però també està bé fer una prova amb el folre i en canvi les laterals i fer-ho fins a quart, aviam quina estabilitat té. També està bé això, no està de més. És un castell que els castellers de Vilafranca, recordem, només han descarregat una sola ocasió, van fer el 2016 el concurs. Cert. L'han carregat, però, a la plaça de la Vila. Dues vegades l'han fet, un carregat i un descarregat. Sí. Però les ganes és de descarregar-lo a Vilafranca. I, de fet, és una de les idees, no sabem el debat, no? Fem 3 de 10, 4 de 10, 4 de 9 net, Pilar de 8, per superar l'actuació de la Colla Vella de Sant Úrsula el 2016, que no va poder arribar al Pilar Gran dels Rosats, o anem a jugar amb el 9 de 9. De fet, els Verds es plantegen la millor actuació de tots els temps, si assoleixen tot això que tenen previst. La llàstima que un castell l'hauran de descartar. Clar, sembla que el que tindria més números, pel que comentaven el rotllo dels Verds ahir, és descartar el 4 de 9 net, un castell que ja han descarregat a l'assaig. Però vaja, bueno, això, plaça... a mi això de descarregar castells a l'assaig està molt bé, però a mi no em serveix. Està molt bé. Són proves extraordinàries. I probablement s'ha de fer. Un 4 de 9 net a l'assaig i en xarxa és una prova. És una prova, correcte. I els dosos de 8, a mi, tots, Vull dir, això és, sempre dic el mateix, jo recordo un davanter del Nàstic que el van fitxar i els entrenaments fotia gols, però gols, apunta 10 gols cada entrenament. Venia el partit de diumenge i no en fotia ni un, però 10 gols a cada entrenament, No. És una prova per qualsevol colla, Correcte, i boníssima la prova. Sí. Evidentment, la millor que es pot fer. Però els castells a plaça. Exactament. Vinga, Xiquets de Tarragona, què n'espereu, Carles? Va. Els dos castells de nou, recuperar-los i que es treguin el fantasma de tots els problemes que van tenir durant les festes de Santa Tecla, perquè va ser, al final de les festes de Santa Tecla dels Xiquets va ser dur, molt dur, renunciant a rondes de castells, van dir, escolta'm, passem ronda i no tirem un altre castell. Allò va ser molt dur per la colla. És curiós perquè anaven bé fins a Santa Tecla. No, molt bé. Bé no, molt bé fins a Santa Tecla i Santa Tecla tot es torça. Bé, ja es va començar a torçar una mica a Torredembarra, perquè aquella caiguda del 2 de 8 en folre els va fer molt de mal, jo crec que va fer sobretot per dalt, a la canalla va ser una caiguda dura i jo crec que allò va activar la sensibilitat de la canalla. De fet, el Roger Pairó a Santa Tecla ho deia, canalla, i parlava molt del tema de la canalla, per tant aquí està la clau. El meu dubte és en quin estat de forma arriben, perquè el salt des de Santa Tecla a l'1 de novembre és molt gran, és un mes i 10 dies que sí que han fet alguna actuació, és veritat que han fet alguna actuació, però no d'aquest nivell, o sigui, fa més d'un mes que no tenen una actuació d'aquest nivell. I no sé fins a on això pot afectar. Però castells de 8 n'han fet. Sí, castells de 8. 7 de 8. Sí, amb naturalitat, 7 de 8 també. Però venim d'on venim, amb el tema de la canalla, no ha passat res durant aquest mes i ara, de sobte, una altra vegada,
L'aspiració és 3 i 4 de 9. El que era simptomàtic dels problemes de Canalla és que castells que no anaven malament, vull dir, era un castell de 9 a l'ús, vull dir, tampoc sense ser una estàtua, però no es veia per allà, la Canalla es fes enrere. És simptomàtic que això sempre de que hi ha problemes de Canalla. Si la Canalla s'espanta i tira enrere perquè el castell va malament, entra dintre de les coses... De la lògica. De la lògica. Els capgrossos, Carles, tu quedes a Girona, la previsió és repetir l'actuació? Tenen un as a la màniga. Qui? No sé si el trauran o no, tenen un as a la màniga els capgrossos. Vaig estar parlant amb en Víctor Pallarol i m'ho va dir que havien estat treballant intensament un castell que només han carregat una vegada en la seva història. El 9 de 8. Correcte. I que no sabia si arribaria o no. Evidentment, jo crec que ells estaran molt contents repetint el que van fer a Sant Narcís. Fins i tot sonava el 5 de 9, que fins i tot alguna tímida prova. Això no, però el 9 de 8 es veu que el tenen treballat. El 9 de 8 el van carregar, no recordo l'any, a Girona. Correcte, el 17, diria que. Sí, 2017. I m'explicava això. Que tenen aquest castell en cartera, que si arriba bé, que si no arriba no passa res, perquè home, si tornen a repetir això, a mi el que em sap greu de capgrossos, a més ells ho diuen i ho diuen repetidament, és aquesta possibilitat de no tenir una mica més de gent, perquè és que jo tinc la sensació després de veure'ls que si tinguessin encara un Mataró és gran, Mataró és una població que té més de 120, 130, 140 mil habitants, si no m'equivoco. Es compara sovint amb Reus. Clar, vull dir, és una ciutat gran. Em sap greu que els capgrossos no tinguin un gruix de gent més gran a l'assaig per poder treballar més coses i pensant més gran encara. Ja pensen en molt gran, però pensant més gran. Perquè tinc la sensació que els capgrossos de Mataró podrien plantejar reptes majúsculs, però ja ho són ara, però encara molt més majúsculs. I em sap greu perquè veus a la plaça que el dia de Reus, aquestes dificultats per dir no podem tirar un gama extra perquè som conscients que no sou prou gent. I a mi em sap greu perquè van demostrar l'altre dia que el castell el tenen, però els hi falta la gent. Sí, el Forre i les Manelles, això ja ho van demostrar a Mataró per les Santes, i que jo vaig veure aquell 2 de 9, el Forre amb les Manelles i el Tron fins a dosos com estava, i dic, ostres, això llàstima, perquè la Canalla era molt menudeta, una Canalla apropiada, llàstima que no hagin volgut pujar. Jo diria que Mataró havia arrossegat més gent anys enrere. Sí, en alguns moments sí. I de fet havien fet el 5 de 9 i el Pilar de 8. I mira que treballen bé, perquè jo veig contínuament a les xarxes socials, veig que intenten de mobilitzar-se, d'animar la gent, de vine a l'assaig, que intenten buscar la fórmula perquè la gent de Mataró, del Maresme, en definitiva, s'assumi a la colla, perquè és extraordinària la feina que estan fent, però els hi costa molt, i m'agradaria que poguessin tocar la tecla necessària. Si més no, al Maresme no hi ha una estesa de colles tan gran com el Baix Llobregat. Això és veritat. No, que n'hi ha una més. Amb una colla de 8 aquesta temporada. Sí, el Baix Llobregat una de més, ara? Una més? No, els castells de Cornellà van tornar a carregar després de molts anys el 4 de 8. Sí, perdó. Escolteu, i un altre, l'altre convidat, Castellers de Sants. Ras i curt, us han decebut enguany una mica els Castellers de Sants, aquest no poder arribar a uns mínims que estan lluny d'allà on havien estat? Hi ha una dita que diu no hagas lenya de l'árbol caído. Molt bé. Amplio la reflexió. Colles de Barcelona, en general, hi ha alguna excepció entre les colles, diguéssim, que estan una mica més noves, per exemple, els de l'Eixample, Sarrià, que han fet creixements accelerats, però en canvi les colles grans, Castellers de Barcelona, Castellers de Sants, Vila de Gràcia, ostres, s'han quedat molt curtes. Jo diria que la pandèmia sí, els ha afectat força, però en el cas de Sants, jo diria que s'hi han tocat altres coses. Aquella caiguda que van tenir, si no recordo malament, el 2018 amb el 2 de 9, era una colla que estava fent el 5 de 9 i el 2 de 9, va ser una caiguda no massa bona, i a partir d'allà sí que la temporada següent crec recordar que fan el 3 i el 4 de 9, el 2019, però ja no era el mateix, ja van tenir una baixada. I aquest any, ostres, sorprenentment, deia el Camproví, diu, o el cap de colla, no sé qui dels dos deia, deia que cada setmana estaven perdent gent. Hòstia, això ja, que cada setmana tenien baixes. Llavors, no sé, alguna cosa deu passar. Clar, ja ho vam deixar clar que a tots anys anirien de 3 de 9, 4 de 9.
Ai, perdona, 3 de 8, 4 de 8. O sigui, era recuperar el 3 de 8, 3 de 8, 4 de 8. Tant de bones sin de 3 de 9, 4 de 8. Efectivament, ens agradaria molt. Però vaja, escolta, les coses de vegades canvien molt. I jo el que sí que crec que això només té una solució, és una injecció, és difícil fer-la de cop, perquè a més, molt sovint no la pots assumir, o sigui, si les colles t'entren molta gent de cop, això no pots donar feina, et desborda, però una entrada paulatina de gent nova, de gent jove, jo crec que és el que necessitaria. El gato, això és el que voldrien totes. Sí, però bueno, per quan especialment una colla, ser els teus seus castellers o cansats o envellits, que ho has tingut una reducció de plantilla, doncs és clar, hi ha colles que ho necessiten més que altres. No proposaria una feina per algun sociòleg que s'estimés això dels castells, que comparés una mica les circumstàncies que hi ha hagut, per exemple, el que estem comentant de Castellers de Sants, comparat, per exemple, amb colles joves xiquets de Valls, comparat, per exemple, amb xiquets de Tarragona, comparat, per exemple, amb jove de Tarragona, són colles que aquests dos últims anys, és a dir, els dos anys posteriors a la pandèmia, han tingut un flux de gent nova important que, en la mesura que el sàpiguen mantenir, garanteix un bon futur d'aquestes colles. Sí, estic molt d'acord. Sí, és un interessant anàlisi de fer la comparativa de què han fet o què han deixat de fer, per què ha passat o per què no ha passat. Jo, de veritat, clar, que... I per posar gent, diguéssim, d'una altra zona, o d'un altre sector, els capgrossos de Mataró. Clar, també serviria. Tres punts diferents i que han evolucionat de manera diferent. Deixa'm dir, Quico, que els de Sants podrien intentar el 7 de 8, en les últimes hores han estat treballant i fins i tot, tot i que ho veuen molt complicat, estan fent proves de 4 de 9 per portar-lo a la diada dels Minyons de Terrassa del dia 19. Encara no s'ha acabat la temporada per Sants, també Castellers de Barcelona treballen per portar el 4 de 9 aquest pròxim cap de setmana a Gràcia, sí que els castellers de la Vila de Gràcia, l'objectiu és consolidar la clàssica de 8 que fa unes setmanes es van anotar aquí a Tarragona, a la diada de l'Esperidió. Va, Falcato, i Minyons què, el dia 19? El dia 19. Però si està claríssim. Sí, clar, no, jo ja dic que dubto molt que el programa vagi més enllà, el programa de màxim se refereix, sí. De 2 de 9, 5 de 9 i 3 de 10. Sí, clar, correcte. Dubto molt. Però a partir d'aquí poden haver rebaixes, Llavors, sí. A veure, torno a dir això. 3 de 10, de 5 de 9, 2 de 9. Sí. Llavors, problemes, el 3 de 10, problema de gent, assajar i tot i assajar, que la gent apreti i vingui a assajar les últimes setmanes, que surtin bé les proves. 5 de 9, aviam si es pot repetir la mateixa alineació, ratificar els encaixos, perquè al final és l'aixecador, el que dona la puntilla, diguéssim, al 5 de 9, és que l'aixecador nou, de 3 de 9, de pila de 4, 3 de 9, 5 de 9, se li cola una cameta per aquí dintre, a l'alçada del terç, i això aquell terç... O sigui, li fa cedir el braç. És el que li fa cedir el braç, la canalla. La canalla és el que li fa... Aquell puntet. Jo és el que, i després del que va passar allí, no? Llavors aquell pum, amb el braç esquerre li va saltar el braç. S'hagués pogut salvar si no hagués passat això? Sí, segur. Jo crec que el descarregaven, Anava com arremenat, però no? No. Jo no ho veia gaire. Perdona, o sigui, comparat amb el de les joves, amb el dels castellers de Vilafranca i amb el de la jove de Tarragona, era glòria el 5 de 9 dels Minyons, Llavors, el 2 de 9, que ja no estava al programa del Girona, per què no estava al programa? Perquè l'aixecadora que pujava el 2 de 9, que va pujar l'últim cop a la Nova Atenes, a Terrassa, ja no vol venir. I ha deixat, diguéssim, la colla, en principi l'ha deixat, i llavors, clar, per no pressionar la mateixa canalleta, els mateixos castells, van posar-hi un altre que acaba de fer 6 anys i que sí que puja, però li costa molt posar-lo, li costa molt col·locar-se dalt l'aixecador, i baixant també és més lentet, i llavors això, clar, li falta, diguéssim, millorar una mica, un bullit, i van preferir, havia fet aquest nen només un 2 de 8 a Sants, van preferir la tècnica, no pressionar-lo i ja està. Són interioritats de les coses que sovint expliquen moltes coses. Si el 2 de 9 podria tornar a plaça, si aconsegueixen que l'aixecador millori una miqueta, un bullit, que diuen, i el 3 de 10, si surten bé les proves, i el 5 de 9, jo crec que sí que podria ser el castell més segur que sortíssim, crec que.
Els castells ens agraden i ens emocionen, però saps quanta energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciència.urb.cat. Recte final del programa, per repassar una mica les coses que han de passar, ja hem parlat de Tots Sants. Demà, per cert, s'ha de produir una de les imatges xules del calendari casteller, allò impactants, com és el Pilar caminant de Girona, amb tot el respecte. Sí, a les 8 del vespre. 8 del vespre. Amb tots els respectes pels pilars caminants de Tarragona. Ara, Quico. Per un moment he pensat que... Però déu-n'hi-do el Pilar caminant de Girona. Mira, no, hi ha una anècdota. Vaig parlar l'altre dia amb en Vicenç Pasqual, baix de la colla castellera de Sant Pere Sant Pau, del Pilar caminant, li vaig dir, escolta'm, hi ha molts pilars caminant al món casteller, però hi ha algun que a tu t'agradaria poder fer? I va dir el de Girona. És que aquelles escales... 90 graus. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Cap de setmana ja. Diada Mariano Galindo a Mataró. Un altre compromís dels capgrossos de Mataró. Diada dels castellers de la Vila de Gràcia. En parlaves, David, ara. Sant Martí, Altafulla, amb bordegassos i xiquets de Tarragona. Això què serà? Fi de festa light o...? Vaja, jo crec que sí, 4 de 8 possible dels bordegassos de Vilanova, que recordem que el van fer dos intents desmuntats a l'Esperidió. 4 de 8 i 2 de 7. No hi van els xiquets de Tarragona, aquí al... Sí, també. I el Bordegassos, veurem si tornen amb el 2 de 7. Home, sí, no? Jo crec que sí, per fer-lo a casa. Ah. I llavors també la diada de Vila-rodona, última actuació de la temporada a les dues colles de ball, serà... Bany i massatge, bany no? Bany i massatge, val, o... Val. Bany i massatge. Ah, o què? Què vols dir, jo? Hi ha un 2 de 8 net a les dues colles pendent de despegar. No, bany i massatge, David. Això sí que és un bon massatge. Sí, efectivament, ara que dius això... No, home, no. Res. Divendres, no, sí, últim massatge. Però si ens has obert el meló de Sant Fèlix, ja. Escolta, abans ja hem dit que era massa aviat, però, clar, estem acabant temporada. Allò, raig i curt, optimista de cara a la temporada que ve, Josep Anton Falcato? En general, general. En casteller, sí. El que també voldria és que totes les colles fessin com a mínim 3 castells de 6 a plaça. Ah, que important això. Any de concurs, per cert, eh? Sí. Sense minyons. Suposo que serà. Només ho suposes, eh? Només ho suposes. Gairebé que posaria la mà al foc, però com que em cremaré... si la poso, vull dir, no la posaré. Però algun dia no et cremaràs? No. Tu creus que algun dia no et cremaries? No sé, a mi, si el concurs va millorant com... Ja ho he manifestat més d'una vegada. Si el concurs va millorant com ha millorat fins ara, i encara millora més, a mi m'agradaria que un dia els minyons hi fossin. Uah, que bo. Això és la frase de la temporada. Ja l'havíem sentit alguna vegada. Ja ho havíem manifestat. Sí, és veritat, és veritat. Va, David, optimista de cara a la temporada que ve? Sí, encara queden 2-3 setmanes de l'actual, però sí, la temporada que ve, més a més, amb el concurs i de ben segur amb més colles que aconseguiran, doncs, superar els reptes que s'havien plantejat enguany, que no ha pogut ser, però encara aniran a millor. Carles? Rotundament sí, per una raó. Les castelleres, els castellers i les colles, en definitiva, tenen una capacitat de superar-se any rere any, que jo crec que el 2024 ens ho tornaran a ensenyar. Doncs ens agrada acabar amb aquest optimisme de cara a la temporada que ve, perquè aquest és l'últim programa de Ràdio Ciutat de Castells aquesta temporada. Som conscients que ens deixem algunes coses per explicar, però Ràdio Ciutat de Tarragona ja se'n farà ressò. Ho hem de deixar aquí. Tanquem programa i tanquem temporada contents de com els han anat les coses a les colles del Camp de Tarragona en general. I deixa'm dir Camp de Tarragona perquè aquesta emissora és no, Ciutat de Tarragona. Això està claríssim. A mi m'emprenya l'etnocentrisme en altres àmbits, però jo entenc que amb una emissora municipal o de parlar de l'àmbit municipal, principalment. Per cert, moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies, deixeu-m'ho dir ben alt, al Iago Moreno. Ara. És gràcies a ell que aquest programa es pot escoltar. Ara. Moltes gràcies als que ens heu seguit durant aquesta temporada. I Falcato, Cortés, Prats, moltes gràcies per tu, haver participat en aquest programa. I deixa'm dir especialment al Falcato, que ve de lluny, home. No, de Vilanova. Bueno, Vilanova, eh? No, de fet, Vilanova és aquí distant. Sí, és aquí distant, no? Tant podeu anar a Tarragona com a Barcelona. No, jo sóc aquí distant. Sí, això està bé, però està
bé aquesta equidistància, està molt bé. En fi, el que dèiem, moltes gràcies, sobretot als que ens heu seguit cada setmana, que heu estat molts, i això ens fa una especial il·lusió. Marxem amb ganes de tornar-hi la temporada que ve, que com aquí ha quedat clar, segur que serà apassionant. Adeu-siau, bona castanyada i bons castells als que encara n'han de fer. Gràcies, adeu-siau.